L'equip està citat demà a les 4 a Somalferit, on se li explicarà la nova situació i qui serà segurament el relleu dels tècnics. La decisió de destituir Nico López s'ha pres després que l'Atlètic Balear s'hagi perdut per 1-0 en el camp de l'Olímpic de Xàtiva. Belda, en el minut 12, ha fet l'únic gol del partit. Després de 21 jornades, els blanquiblaus s'ocupen plaça de descens amb 21 punts. Així analitzava Nico López el partit abans de ser cessat. És un partit d'aquests que l'important és guanyar, i m'han guanyat, no han jugat millor que nosaltres, però bueno, han perdut el seu gol a baraix amb ells i haurem de lluitar molt per sortir d'aquí baix. I d'ara què? Pensant en ells seria un bon guanyar i intentar sumar 3 punts.